Satoranski troba finalment a Carlos Arroyo. 8 segons, 6 segons. Dolman de 3. Triple! Sí! Així sí, Justin! Empata Justin Dolman al partit de 98. No vull marxar d'aquí. Vull continuar demà explicant aquest partit. Recupera Dolman de 2-4 metres. Bàsquet! Decolo des del mig del camp! Triple que no el Barça guanyat! El Barça ha guanyat! És increïble! El final més increïble que mai hem narrat! A 24 segons puntat! Ens estem quedant sense veu! El Barça ha guanyat el partit amb un final miraculós! Dolman que acaba de guanyar-se el sou que li paguen des de fa 2 temporades, espera! Impressionant! Ja no tinc veu per explicar-ho! Barça 100! Cesca de Moscou 98, el que hem narrat aquí és impressionant! Fantàstic. El Barça s'aferra com un nàufrag a un rai al top 8 de l'Eurolliga.